El món fosc, Talps, de Jordi Emanuel. Editorial, Jo Llibre. Estem molt cansats. Els peus destrossats ens fan molt mal de tant caminar per les roques punxegudes, gairebé sempre a les fosques. No sé si podrem aguantar gaires quilòmetres més. El que millor aguanta la travessia és l'Isen, que sempre està animant-nos a tots. La Zoe també és forta i resistent, i mai no es queixa de res. La ferida al braç de l'Elna cada vegada té més mal aspecte. Ella tampoc no es queixa, però li noto el gest de dolor. Està també més callada, més apagada. Parlem poc de la família, però la Duna està molt amoïnada pel que li pugui passar al seu pare si descobreixen que ella és aquí. El Lucas troba a faltar la seva cosina, amb qui està molt unit, i la Zoe enyora casa seva i el seu pare. A l'Isen i a mi ens fa una mica de vergonya parlar d'això, però sé que ell també està enyorat. Estic rendit. Tinc son i gana. Deixo d'escriure. Necessito dormir.